El Partit Popular de Catalunya de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha dut a terme l'acció del porta a porta per repartir el programa electoral als comerços locals de l'Hospitalet de l'Infant. Bueno, avui aquesta tarda l'hem dedicat a donar una volteta per aquí pel poble, per visitar els nostres comerciants, i nosaltres volem recordar que som un partit que sempre estem al costat dels comerciants, dels autònoms, dels restauradors, dels empresaris, i ho vàrem demostrar quan durant la pandèmia amb totes les mesures que vàrem aportar perquè ells no patissin tant aquella pandèmia que vàrem patir. Algunes de les propostes de comerç del Partit Blau són la creació d'una taula sectorial per abordar els problemes de la falta d'oci nocturn i com a punt d'inici buscaran un espai per una àrea lúdica. A més, volen potenciar les campanyes del comerç local.